L'antiga fàbrica Estrella Damm ha acollit la presentació de la segona edició de la Uniran. La prova tindrà lloc el proper diumenge 6 de març amb sortida a les 9:30 del matí al Passeig Garcia Fària davant el Parc Diagonal Mar. L'acte ha comptat amb la presència, entre d'altres, del director de promoció i esdeveniments esportius de l'Institut Barcelona Esports, Gavi Arranz, la cap del Servei d'Esports de l'Ajuntament de Sant Adrià, Xènia Donés, i el secretari general de l'Esport, Gerard Figueres, qui ha destacat la importància de fomentar l'esport a la universitat. Entre tots ens conjurem perquè l'esport universitari a Catalunya guanyi terreny. Què vol dir guanyi terreny? Doncs que cada vegada hi hagi més universitaris que practiquin esport d'una forma habitual i que, per tant, allò que han fet de forma natural en la seva primera etapa, diguem, educativa, no es trenqui quan ells van a la universitat. I segona, que aquesta pràctica de l'esport universitari tingui un major reconeixement, en aquest cas, no tant pel que fa de crèdits acadèmics, sinó també pel conjunt, en aquest cas, de la conformació del currículum de la nostra gent, que són universitaris i que opten, a més d'estudiar, també per fer esport. La Uniran implica 12 universitats catalanes en una competició atlètica popular i està promoguda de la mà de l'ECU, l'esport català universitari. La prova es disputa entre el districte de Sant Martí i el municipi de Sant Adrià del Besòs amb un circuit de prop de 7 quilòmetres. La participació està oberta a tothom i la recollida del dorsal, xip, samarreta i bossa del corredor es farà entre divendres 4 i dissabte 5 de març. Com en l'edició anterior, l'ECU facilitarà un servei de bus gratuït des de Tarragona, Vic, Lleida i Girona per assistir el diumenge 6 de març a la Uniran. A l'acte també s'han presentat les samarretes d'aquesta segona edició i s'ha indicat el mètode que es seguirà per conèixer els guanyadors. La suma de les 10 millors posicions en homes i en dones de cada equip decidirà la universitat guanyadora en categoria absoluta i també en categoria masculina i femenina. A banda, també hi haurà premis per als atletes més ràpids a cadascuna de les universitats. La veritat és que molt content i molt engrescador el fet que l'ECU, l'organització de totes les universitats catalanes, posin en pràctica iniciatives com aquesta perquè realment, i com comentava el secretari general de l'esport català, una de les coses que uneix l'esport, que és un llenguatge internacional, és salut, és integració, és logística i, sens dubte, iniciatives com aquesta de l'Uniran, que es disputarà el proper diumenge dia 6 de març, serà fantàstica i una experiència molt bonica a tots els nivells.